Hola, bona vesprada. Benvinguts a una nova entrega de 3deu TV, el programa de música i tendències de la revista 3deu. Divendres passat, la tragèdia assolava París. Una verdadera massacre esgotava el món de la música. Un dels atemptats va consistir en l'assalt a una sala de concerts on més de 1.000 persones gaudien del concert de la banda americana Eagles of Death Metal. Eixa nit, Jess Hughes i companyia no van poder acabar el show, però sí van salvar la seva vida. Més de 80 persones, però, no tingueren tanta sort. Lamentem totes les víctimes, però hem volgut tindre un record especial per a aquells que, com nosaltres, aquell divendres gaudien de la música. I continuem amb música, però des d'una perspectiva molt més alegre. L'actor i showman Xavi Castillo ha col·laborat amb la revista 3deu per confeccionar la llista musical del mes de novembre. Sí, senyor, esta gent s'està espavilant, molt bé. Ja podeu trobar a 3deu.com la música preferida del director de Pot de Plom Teatre. Vostè d'això no en sap res, no és jove i té molts diners. Vostè d'això no en sap res, no és jove i té molts diners! I ja posats, aprofitem per felicitar l'autora de la llista musical del mes d'octubre de la revista 3deu. Olga Lamant, qui també va protagonitzar el nostre primer programa, ha sigut preseleccionada com a millor actriu secundària dels Goya 2015. No de gilipollas. Bueno, ¿y a dónde vas? Novia, familia, amigos... Nada. ¿Tú lo desistes, chaval? ¿Has llegado a la conclusión de que si no lo cogen es porque no quieren hablar contigo? Para ellas no eres más que un loco, un inmaduro cumpliendo un sueño infantil. O sea, Alonso se está pegando este pedazo de viaje, no por amor al arte, ¿no? Y esa última casalla no pedía falta. Belian Panda diu: Macondo, com t'agrada la truita de creïlles, amb ceba o sense ceba? Hòstia, jo sóc de ceba i carabassot, i sobretot, més que en què, sinó la temperatura. Jo sóc de templar, ni només ferna ni de nevera, ni freda, freda. Ai, templaeta. I bueno, i això i 2 quilos de cansalaeta, per exemple. Què has fet amb la macondoeta original? Quants quilòmetres li vas fer? Pues li vas fer molt, com 100.000, però ja tenia com 3.000 i ja directament no és que fer, és que va fer ella, va dir, ei, ai, i ja està. Però ara tinc una altra que va treballar abans en l'Atomic Studio de Da Sousa i està increïble, està, vamos, ja està, ja li he fet 50.000 quilòmetres i li passa la revisió, el propi Da Sousa arriba, li fa els baixos, el tal, i mira ahí, pujats aguts i... Des de Gràcia, ens diu... Senyor Macondo, és vostè la persona que els mitjans assenyalen com el senyor X de la Gürtel? Sí. Si és així, vol fer una donació a la Fundació per un retir digne de Lluís Àngel Ouro? No, Lluís Àngel. Deixa-lo. Ja te dia. La Cabina, el Festival Valencià de Migmetratges, ja ha finalitzat la seva 8a edició, celebrada des del 5 fins al passat 15 de novembre. Haurem d'esperar un any per tornar a gaudir dels millors migmetratges del moment en versió original. Tilland, de la danesa Maria Grato Sorensen, ha sigut triada millor pel·lícula. Sally viu reclosa en una institució en la qual, junt amb altres adolescents, intenten tractar els seus poders sobrenaturals com si de malalties mentals es tractara.
Per una altra banda, Interior, líder bar de James Franco i Travis Matthews, ha obtingut una menció especial, amb una història que explora la llibertat sexual i creativa. En canvi, el premi del públic se l'ha emportat Terremere, una coproducció franco-senegalesa dirigida per Ali Sow, que conta el viatge del suburbi francès a l'aldea mauritana d'un jove de 20 anys. I avui acabarem parlant de la sèrie online El Mort Viu. Segurament el xativia dirà Espí ni s'ho imaginava quan fa un parell d'anys va començar els seus estudis de comunicació audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Fa només unes setmanes guanyava el Premi Ondas, arran d'una sèrie online que ha realitzat amb els seus companys de carrera. El Mort Viu, que de moment només ha estrenat el capítol pilot, té una factura d'allà més professional i en cap moment fa pensar que els seus creadors encara no han acabat els estudis. Estarem atentes al segon capítol. Cau! Punx! Ni un puto rau! Orejas volantes! Nanos, hamsters, se les estan fotent com si fossin conguitos. Tu mai no fotré, jo vinc a pelotes com un gilipolles. Hòstia puta! Les passem canutes, Rebussi. Si ha ressuscitat com Déu Nostre Senyor, què? I això és tot per esta setmana. Recordeu seguir la revista 3DEU a Twitter i a Facebook. I si us ha agradat el programa, no oblideu donar-li el like i subscriure-vos al canal. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima.